És gairebé 11:15, la d'avui és la darrera tertúlia solidària d'aquesta temporada i per aquest motiu hem cregut oportú fer balanç de les notícies més interessants i destacades de les que hem parlat en l'àmbit de la solidaritat i la política internacional. I per fer aquesta mena de balanç, avui ens acompanya en Rafael Vilasanjuan, sotsdirector gerent del CCSB. Rafael, bona nit, benvingut. Bona nit, gràcies. Manel Vila, director de Cooperació, Solidaritat i Pau de l'Ajuntament de Barcelona. Manel, bona nit. Hola, bona nit. Pep Caballó, president de l'associació SICOM, Solidaritat i Comunicació. Pep, benvingut. Gràcies, bona nit. Àlex Masllorens, administrador judicial de l'ONGD Intervida. Àlex, bona nit. Bona nit, què tal? I Xavier Riusant, analista de conflictes. Hola, bona nit. Parlarem de diferents qüestions del que deien, no? Del que ha estat notícia o del que més hem parlat al llarg d'aquesta temporada, però abans de deixar-ho tot ben emmarcat, des del vostre punt de vista, de què voleu parlar o quina creieu o quina ha estat per vosaltres la notícia en aquest àmbit, el de la solidaritat i la política internacional d'aquesta temporada? Qui vol començar? Tu mateix. Doncs escolta'm, jo... A veure, hi ha moltes, evidentment, les guerres que tenim obertes, però també les altres que no tenim obertes. Jo he escollit un, he dit que com a mínim m'agradaria que tinguéssim en compte un que acaba arreplegant tots els altres, que és Àfrica. I Àfrica per què? Doncs perquè fa 50 anys van començar o es van produir els moviments d'independència més forts d'Àfrica, no? De llavors aquí hi ha tota una sèrie de circumstàncies que m'agradaria en algun moment comentar. No, a mi m'agradaria parlar de la crisi, que em sembla que és molt important, però com que això ja està sobre la taula, proposaré un tema que estic convençut que només introduiré jo, que és el tema dels uigurs. Ja en vam parlar aquesta temporada. Ara fa un any de les revoltes i torna a estar la ciutat d'Urumqi, a Xina, absolutament ocupada per l'exèrcit xinès, per la policia, amb una situació bastant complicada pels musulmans que viuen en aquesta província, i m'agradaria explicar després, amb calma, entre altres coses, les enormes riqueses que hi ha en aquesta situació i alguns dels minerals que han trobat últimament. Àlex? Jo seré poc original, però crec que hem de posar sobre la taula el terratrèmol d'Haití. Crec que ha tingut unes dimensions extraordinàries. A més, justament avui fa 6 mesos, i a més era just a començament d'aquest any, per tant va ser ja un inici fort, no? I a més gent que està per allà em diu que realment la situació, sobretot a la capital, continua sent molt dura, molt bèstia, i que encara estan començant a pensar com reconstruiran el país. Manel. Bon vespre. A mi m'agradaria parlar de que en aquests 6 mesos hem tingut la bona notícia que ha arribat l'Alícia i que els dos companys seus haguessin arribat un dia d'aquests, que tots els estem esperant, però no podré parlar a la tertúlia de cap bona notícia d'aquest tipus, però sí que enviar un record perquè l'Albert i el Roque continuen segrestats. I afegint-me amb el que deia l'Àlex, potser d'aquests 6 mesos acabo d'arribar d'Haití i podria explicar-vos que en 5 dies només he vist una màquina treballant. Acabes d'arribar d'Haití. Tanquem el cercle, Xavier. Bé, jo com a tema de política internacional, per mi seria el canvi d'escenari que hi ha hagut al Pròxim Orient, seria tot el de la pressió dels Estats Units, les propostes de la Lliga Àrab no van enlloc, en aquest sentit, perquè el govern israelià està enrocat, i en canvi un aliat d'Israel, que era Turquia, és qui ha agafat una mica el lideratge de les propostes, i aquesta mena d'aliança, de convergència d'acció entre Turquia per una banda, que picava la porta a Europa i no se li obre, que és membre de l'OTAN, amb Iran, no? I d'una manera els perses i els turcs són una mica els únics que estan prenent alguna mena d'iniciativa correcta, no, això és una altra història, per desencallar o per agafar el lideratge del món musulmà i tot el que volia Estats Units i la Lliga Àrab, de moment res de res. Doncs, si us sembla, podríem començar parlant d'Haití, aprofitant que el Manel acaba d'arribar i aprofitant també que justament avui es compleixen 6 mesos, mig any, d'aquell terratrèmol que, segons algunes xifres, va deixar 300.000 persones mortes. Avui hem llegit, coincidint amb aquest aniversari, molts diaris en parlen, que Port-Príncep continua en runes i que 1,5 milió de persones encara viuen en tendes. No sé si tu, òbviament no els números, però si has vist aquesta imatge. Totalment. La runa continua pels carrers, l'únic que han fet és que en els llocs on la gent va mal vivint, doncs el que han fet és treure la runa cap al carrer, però la runa està amuntegada al carrer. El fet que estigués amuntegada la runa no seria el tema és que, ja et dic, que
He estat en un viatge veient el programa que està desenvolupant la Creu Roja Espanyola i on la Creu Roja de Catalunya té un paper important, amb l'Agència Catalana de Cooperació i l'Ajuntament de Barcelona, i en 5 dies hem vist una màquina treballant. I això vol dir que aquesta gent que està visquent en plàstics i en tendes de campanya, la perspectiva no és fer uns habitatges transitoris, és que qualsevol actuació que facis costarà molt i a més serà per molt llarg. Però per què treballa només una màquina? Perquè no hi ha ajuda o per un tema seu logístic de que no hi ha estat, és caos, no hi ha govern? És un terratrèmol que es produeix un mes abans del terratrèmol de Xile. El terratrèmol de Xile i el d'Haití tenen a nivell de l'escala de Richter és semblant, però el món provoca aquests 300.000 morts que es parlen, i a l'altre, en una setmana, teníem la xifra de totes les baixes que hi havia. Es produeix en un estat on plou sobre mullat, en un estat fallit, on primer hi ha un desembarc de 18.000 marines per prendre la situació del lloc. En aquest moment ja no estan els marines, però estan, us puc donar la imatge dels cascos blaus nepalís a les cantonades de Puerto Príncipe i veure aquells homes amb tot el traje militar i totes les metralletes i tot el que porten a sobre per poder treballar, uns nepalís treballant amb 32 graus de temperatura. Us podeu imaginar quina imatge d'eficàcia i eficiència que això pot donar, no? Hi ha un problema de que l'Estat és fallit, hi ha un problema que la comunitat internacional encara no s'ha posat no ha posat ordre de quina manera es tira endavant aquesta quantitat de donacions que hi havia. L'altra cosa és que les conferències de donants ja sabem que en seguida es parlen d'unes xifres que mai arriben, però a part tampoc hi ha una decisió de quin Haití es té que reconstruir, no? Vam poder anar, com a Ajuntament de Barcelona hem fet una proposta d'ajudar a que 4 municipalitats tornin a intentar treballar amb la màxima normalitat. Un dels alcaldes que hi havia en una conferència d'aquestes ens va dir, escolti'm, què van a reconstruir? El que hi havia abans, per favor, que no ho reconstrueixi ningú. Aquesta és una part del problema, que diem que no hi ha estat. El que passa que molta gent que viu allà diu que tampoc hi ha pròpiament una societat ben cohesionada i ben trebada, i per tant era una mica un règim de subsistència, i difícilment en un lloc on tampoc hi ha una cohesió social mínima es pot reconstruir alguna cosa. Aquest és el gran problema, i després el que hem parlat algun dia també aquí, que és un país també sense unes classes dirigents més enllà, diguem, dels propis polítics més o menys corruptes que hi poguessin haver, que s'havien quedat allà, però que els professionals no són el país, no? Jo el que volia dir és efectivament això, anar amb aquesta línia. Les catàstrofes naturals tenen una característica que sempre la mateixa, que és que agreugen les situacions anteriors a la catàstrofe. És a dir, quan això a nivell de salut, per exemple, és una cosa que sabíem molt. Hi haurà una epidèmia de còlera? Hi havia còlera abans, perquè si no hi havia, no hi haurà epidèmia de còlera. Hi haurà una epidèmia de tuberculosi? Si no hi havia, no hi haurà. En canvi, si hi havia, evidentment tot això s'agreuja. Però és que no només passa a nivell mèdic, passa a nivell de societat, passa a nivell d'estat, passa a nivell de corrupció, passa a nivell de distribució, passa a nivell de tot el que significa articulació social. Quan no funciona abans, després de la catàstrofe natural, és molt més difícil. Haití, a més, es produeix amb una incapacitat governamental, amb unes màfies que existien abans i que evidentment també existeixen ara i que controlen part de la logística i del comerç que es genera a l'illa, però és que a més, quan parlem de la gran conferència de donants, la gran qüestió és, molt bé, fem una gran aposta, donem molts diners, aquí li donem aquests diners, si no hi ha un estat. I aquesta és la gran pregunta, no? Aquest és el drama. I és clar, Haití, per exemple, a diferència d'altres llocs on intervé Nacions Unides, perquè abans del terratrèmol ja hi era aquesta missió, que era per engegar una estructura civil, no sabem ja com es tenia que definir el que hi havia abans, en llocs on hi ha un conflicte o on hi ha una lluita d'interessos de diferents potències, podem pensar als Balcans, diu, bueno, venen aquí, posen el representant de Nacions Unides, venen l'OTAN o qui sigui, venen les organitzacions, i llavors s'intenta estructurar unes administracions i estructures partint més o menys de zero. Però com aquí no hi ha interessos externs, a part del que hi havia els interessos de França o de l'oligarquia, tampoc hi ha voluntat
de dir posem una administració perquè ho engegui i que no se la fotin mentrestant.